Hola, hola a tots. Em dic Laia Marull i vull animar-vos a veure Brava, una pel·lícula de Roser Aguilar que tenim la sort de que es presenta aquest mes de novembre al Cicle Gaudí. El Cicle Gaudí és una iniciativa meravellosa que porta tot el cinema català a moltes ciutats i pobles d'arreu de Catalunya i que a més està a un preu molt, molt, molt assequible. Espero que tingueu la sort de veure Brava. Us animo ferventment. Adéu.